I anem fins a la Comunitat Valenciana, concretament a Gandia, perquè allà el seu ajuntament, governat pel Partit dels Socialistes, ha penjat un vídeo a les xarxes denunciant que són objecte d'una campanya de fake news. Segons la formació, al darrere d'aquestes falses notícies hi ha l'exalcalde de Gandia, Arturo Torró, i el Partit Popular. Escoltem un fragment d'aquest vídeo. Aquestes últimes setmanes estan circulant per Facebook i WhatsApp notícies falses, fake news, fabricades des de l'entorn de Torró i el Partit Popular de Gandia. Es nota que estan nerviosos per les pròximes eleccions i la seva guerra interna per decidir el candidat. Algunes fake news són tan cutres que el ridícul ha sigut total. Com funcionen? A veure, t'ho explico. Com funcionen els autors d'aquestes fake news que denuncia el govern de Gandia amb aquest vídeo? Doncs han creat un suposat mitjà de comunicació que es diu WhatsApp Letter, no WhatsApp ni res per l'estil, WhatsApp, tal com ho estic pronunciant, WhatsApp-Letter, i que envia informació als ciutadans d'aquesta localitat via WhatsApp i Facebook. Per exemple, després que l'Ajuntament fes públic aquest vídeo, molts van rebre als seus mòbils la següent notícia del presumpte mitjà de comunicació WhatsApp Letter. Diana Morán intenta censurarnos. Retamos a que demuestre una sola noticia de WhatsApp Letter que sea falsa. Aquest és el titular que rep la població de Gandia, d'acord? La informació ampliada d'aquest mateix WhatsApp, que jo tinc al meu mòbil també per poder corroborar la informació, diu textualment que parece increíble que a estas alturas tengamos que defender la libertad de prensa y el derecho de los ciudadanos a informarse. A més, adverteix a l'alcaldessa de Gandia, Diana Morán, que si no li han agradat les notícies que han publicat fins ara, es prepari amb el que vindrà. D'acord? La notícia acaba posant a disposició del lector un número de telèfon per demostrar que ni el senyor Arturo Torró, exalcalde de Gandia, ni ningú del Partit Popular està al darrere de WhatsApp Letter. Fins aquí em segueixes? Sí. Què passa ara? Doncs, com et pots imaginar, que jo com a periodista truco al telèfon per corroborar la informació i per, com ells mateixos diuen, descartar que no hi ha ningú del Partit Popular al darrere, sí? Truques i qui et contesta. Truco, reiterades vegades, a més, al telèfon que havien posat a disposició dels lectors sense resposta. Ningú em respon. Però al cap d'una estona em retornen la trucada des d'un altre mòbil i es produeix quelcom molt curiós. Tinc un interlocutor a l'altra banda que em diu que l'estic trucant i li pregunto que qui és. I jo, sorpresa, em respon que és Arturo Torró, exalcalde de Gandia, misteri solucionat. De totes maneres, li dono dret a rèplica i li pregunto que com pot ser que em respongui ell si jo no tinc el seu telèfon i suposadament estava trucant a un mitjà de comunicació que es diu WhatsApp Letter. Doncs bé, aquesta és la seva resposta. Pues eso es que alguno de estos l'ha engañado usted. Le voy a decir por qué. Porque habrán hecho y lo habrán desviado. Pues esto es ellos que lo habrán desviado. Si ellos, como ese ¿Ellos quién? Aparta, ¿los de WhatsApp Letter? No, los de WhatsApp Letter no pueden desviar esto porque yo no sé quién son ni creo que lo hayan desviado a mí. O han hecho una maldad.